Va, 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 para. Ja, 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 estrella. Va, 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 va. Ja, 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 ja. Va, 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 va. Ja, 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 ja. Va, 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 va. Ja, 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 ja. Barres i estrelles. Bueno! Què? Som-hi! Vinga! Què vols, primer el sopar, mare? Compte, ben descarregat. Au, poseu dintre que jo vaig a l'aigua. Va, anem, vinga. Puc passar? Endavant. Gràcies. Bon dia, senyores i senyors. Bon dia. Després d'aquest interessantíssim reportatge sobre el Conrad de la Fava de Marge, hem arribat al moment de llegir les notícies. Aquest certificat... Vingui. Firmi'm aquí. Moltes gràcies. Au, adéu. Endavant. Bon dia. Bon dia. Vostè deu venir per la feina de representant, oi? Sí, senyor. Innocents i bofarull per servir-lo. Molt bona. Segui, sisplau. Gràcies. Tranquil, que li dono compte. Una merda de plàstic! Ai, doncs jo no els fabrico. És de debò? Molt bona! Tenen gràcia aquestes bromes innocents, oi? Sí que fan gràcies. Jo és que no puc suportar els que no saben riure d'una bona broma. Ah, jo sí. Miri, volen sumar-me aquesta flor? Ui, que maca. M'agrada vostè. Un representant d'articles de broma ha de tenir sentit de l'humor. Jo en tinc. Segui, home, segui. Aquí no, Segui com pugui. Li ve de gust una copeta? Sí. Au, doncs. Ja en tira prou, eh? Molt bé. Això no s'omple. Vostè és la persona que buscava, home. Miri, allà hi ha tovalloles per si es volgués aixugar. Gràcies. La feina és seva. Moltes gràcies. Ja deia jo que vostè era dels que saben encaixar una broma. Sí, Home, deia. pot començar dilluns? Encantat. Doncs dilluns. Vinga, per aquí, sisplau. Moltes gràcies. Tot és fals. A darrere hi ha el passadís. Faci-ho bé. Fins dilluns.
Això t'ha agradat? Perquè és una porqueria, eh? No sé pas de què rius. Ja que ho hem de suportar, almenys prendre-s'ho bé, no? Goita. I no va oi? El descobriment del bidet. Hola! Què feu, cavernícoles? Hem inventat el bidet! Mira que sou tontícoles, eh? Ai, mira. Bon dia. Fumadors o no fumadors? Fumadors. Sí, roncadors o no roncadors? Com diu? Vostè ronca quan dorm? Sí, una mica. Bé, aleshores roncadors, homosexual o heterosexual? Heterosexual, naturalment. Naturalment. Bé, aleshores vostè agredeix sexualment les hostesses sense pudor ni vergonya o no agredeix sexualment les hostesses sense pudor ni vergonya? Agradeixo sexualment les hostesses sense pudor ni vergonya. Cridant histèricament presa del pànic al primer sotrac o no cridant histèricament presa del pànic al primer sotrac? Cridant histèricament presa de pànic al primer sotrac. Molt bé. Tirant-se pets escandalosament o no tirant-se pets escandalosament? Tirant-se pets escandalosament. Bé, a veure, doncs, tenim fumadors, roncadors, heterosexuals agressius, cridaners histèrics i escandalosos tiradors de pets. Bé, quin greu em sap, senyor, però aquesta secció està completa. No pot ser, senyoreta, si ho vaig reservar fa 2 dies i em van confirmar la plaça. Sí, ja ho veig, però hi deu haver un error. Perdoni, ho pot comprovar vostè mateix? I tant que ho comprovo, Si veurà insisteix. vostè, si no pot ser això. Nena, com vas pel món tan desnerida i amb la pitrera escarrancida i no amb ulls bons pel pisos bellugadissos. I és que, nena, no tens ni mitja queixalada i em ve de gust la cansalada. M'agrada la Madonna que està grassona, servidor. Em descontrolen les neurones, les ties rodones tirant a bacones. Em descontrolen les neurones i és que em fa perdre la xaveta. Que n'hi hagi a l'esquerra, que n'hi hagi a la dreta. Nena, t'has de fer omplir la balleringa, això ho arreglen amb xeringa i amb una bombona de silicona. I és que, nena, una pitrera revinguda de dimensió desconeguda, d'aquelles que un s'hi amorra i a camp per córrer, servidor. Em descontrolen les neurones, les ties rodones tirant a bacones. Em descontrolen les neurones i és que em fa perdre la xaveta. Que n'hi hagi a l'esquerra, que n'hi hagi a la dreta. I si ets així, ets la baby que jo vull. I si ets així, vés-te posant en remull. Nena, va, nena, va, nena, va. Nena, vull que els teus dits em facin ombra i que rodolin per la fombra com 2 tonelades incontrolades. I és que, nena, farem un número extraordinari, intentaré el salt de l'armari
si t'arreplego servidor. Em descontrolen les neurones, les ties rodones tirant a bacones. Em descontrolen les neurones i coincideixo amb els carrosses, que preu per preu, mamelles grosses. Em descontrolen les neurones, les ties rodones tirant a bacones. Em descontrolen les neurones. Judy, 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 Judy du papa. Em descontrolen les neurones, les ties rodones tirant a bacones. Em descontrolen les neurones. De dur ron, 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 de dur ron, ron. Em descontrolen les neurones, les ties rodones tirant a bacones. Em descontrolen les neurones. T'has fixat que ara a l'estiu hi ha molta gent que mira cap amunt? Amunt. Sí. Vols dir que s'estan mitjant pilotes a la platja, no? Ah, ja sé què voleu dir, però no miren amunt. Estan amb els ulls tancats i n'hi ha que estan ajaguts de cara a terra, o sigui que ni menys miren res. I què fan? Prenen el sol. El sol, amb la calor que fa. Clar, sí, home, sí. Si fa núvol no hi va ningú a la platja. I de què va això de prendre el sol? Doncs és una cosa que fa la gent per cobrar el seguro. Sí, home, prenent el sol pots agafar insolacions, pots tenir una angina de pit, pots agafar conjuntivitis, et pot fer butllofetes a tot arreu, eczemes, cremades de primer grau, càncers de pell, amb No això dels forats. fotis. Sí. I la gent comença a saber-ho, s'ho diuen els uns als altres, i així que agafen alguna cosa, ho demanen la baixa i ja per cobrar la seguretat social. Ara ho entenc. I per això tots tornen a la platja a la mateixa hora? Perquè com que el sol els deixa allò mig estabornits, Exacte. hi ha molta més gent a la carretera, és molt més fàcil de fotre's una castanya. I llavors Ara ho cobren entenc. l'assegurança de la butllofeta, del càncer de pell i del cotxe, tot. Clar, i aleshores això que fan de ficar-se al mar deu ser el mateix. A veure si s'ofeguen o enganxen un tifus o... O un tall de digestió, o una rampa, o et pica una merda de medusa i et matxaca, o te'n passes molta aigua, I el que sigui. sempre en treuen alguna pela, tu. I si l'estiu, mira, es fan una mica de sobresol... Exacte. O s'asseguren una pensioneta. Exacte, per invalidesa. He trigat molt, oi que sí? Ai, ja sé que sóc molt lenta, ho sento. Però necessito el meu temps, no? T'has enfadat amb mi? T'has enfadat, Per què no contestes? Ai, ho sento. És que sóc molt lenta, sempre m'ho diu tothom. Para, Tomàs! Que et són xuta, potser? no. Doncs mira, Lucino Mandarina, se'n queden tope guai, Hola, nena, debuti, Sí. tia, debuti. Sí, molt bé, Me les quedo. molt bé. Quan és? Res, 500, com tot un regalo. 7 euros, guapa. Vale, Adéu, tu. adeu. Com volen, quina fardada, no? Ja veuràs la basca. Maria, ja sóc a casa! Som a la cuina! Què fa el petitonet del seu papa? A veure, ja s'ha après a dir papa, papa... Hola, Lluís. Hola, reina. Què tal, com ha anat tot? D'aquella manera. I tu? Com sempre. Que vols beure res? Sí, mira, una cervesa. Tito. Escolta, Maria, aquest nen, vols dir que no hauria de parlar ja? Els de la seva edat parlen. Però què dius, Lluís? Si només té un any, encara és massa petit. Ja parlarà quan sigui l'hora. Vejam. Papa. Papa. No, cucú no. Papa. Escolta, Maria, ha dit mamma. Papa. Papa. No, no. Mamma, cuina. Mamma dormitori repartito puta. Treu-te les mamelles, Maria. Treu-te la què? Les mamelles, Maria. Com disfruto, Maria, que bona que estàs, Maria. Anem al camp. Maria! Anem de parlar tu i jo! Maria! Et mataré! Maria, dile a Aquest no l'he
sobtat? Per què s'ha enfadat tant el pare? Hauria d'estar content que el seu fill sabés parlar, no? Sí, però és que el nen parlava de la seva mare. I què té de mal que un fill parli de la seva mare? Que també estava parlant del repartidor del botà. Quin repartidor del botà? On l'heu vist, el repartidor del botà? És que el repartidor del botà ja havia marxat abans de que comencés l'esquetx. Però que són imbècils o què? Com volen que sapiguem una cosa que havia passat abans de començar l'esquetx? Que representa que la mare i el repartidor del botà s'entenen. I se'n van al llit. La mare... I el nen, en aquell precís moment, arrenca a parlar i li xerra tot el seu pare. I aquesta és la gràcia de l'esquetx. Ho entens? Sí, ara l'he captat. No té cap gràcia, oi? És una bajanada. Ja m'ho semblava. I jo, quan vaig començar a parlar? Ui, això, Rai, quan tu vas començar a parlar ja feia molta estona que el repartidor del botà era fora. Ui. Goita. Quina barra, oi? Després d'aquest breu interval musical, no voldria acabar el meu sermó d'avui, estimats germans, sense referir-me a les paraules de l'Apocalipsi segons Sant Mateu. Ai d'aquell feligrès que desoeixi les súpliques del seu bon rector quan li sigui demanada alguna cosa. Perquè vindrà el dia del Senyor, dies ira, dies illa, aquell dia d'ira en què li seran demanats estrictes comptes. I parlant de comptes, aquesta setmana farem una col·lecta contra els corcs i Déu vol. Salvar de la ruïna la nostra vella i estimada església ha de ser un dels nostres màxims desitjos. Per cert, em sembla que també s'hauria de fer una altra col·lecta urgent. Ei, vostè, escolti, vostè, està farta de fregar el terra i que mai no li quedi prou net? Es passa tot el dia fregant els plats, rentant la roba, netejant els vidres, fent els llits, planxant camises i arriba a la nit tan esgotada que ja no aconsegueix treure-li cap profit a la vida? Molt bé, vostè necessita Mr. Fokker! Sí, Mr. Fokker, el somni de totes les mestresses de casa. No li fregarà el terra, ni li rentarà els plats, ni li netejarà els vidres, però Mr. Fokker li arreglarà la seva jornada quotidiana. Posi un Mr. Fokker a la seva vida. Gràcies, Mr. Fokker! Se t'està cremant la botiga, burro! Oh! Oh! I llavors li va dir el professor que seguiria com fins ara. Sempre ha sigut un calçasses. No ha canviat, eh? Veig que encara t'agrada la caça, eh? Te n'has adonat? Tu, aquesta bèstia devia ser molt grossa, oi? I encara ho soc, El vaig casar al Canadà, amb un sol tret. Ah, sí? Encara no t'ho havia explicat.
No, no m'ho has explicat mai. Doncs ara mateix t'ho explico, no t'hi amoïnis, ja veuràs. A terra, nano, a terra. Aquest imbècil sempre ho explica amb l'escopeta carregada. No hi realisme, cap de cony. Què fas? No res, no res. Escenificam-ho, tu. O què? Ja veuràs, ja veuràs. Posa't, mira, les antenes de la tele sobre el cap. Què? Com si fossis un ant, home. Jo? Sí, sí. I te'n vas caminant cap allà. Plif, plaf, plif, plaf. Però escolta una cosa, aquesta escopeta està carregada o no? Que, home, que, són bromes. Ja veuràs. Jo estava alçant el campament quan de cop i volta aquest monstre surt del bosc corrent cap a mi. Carrega contra mi! Carrega, Alfredo, carrega! Fuig, Alfredo, fuig! Carrega, Alfredo, carrega! Fuig, Alfredo, fuig! Segur que no t'ha tocat. Aquest paio no encertaria un bou a 3 passes. I Alfredo, surt, home, que encara no he acabat d'explicar-t'ho. No surtis, creu-me, no surtis. Entretén-lo una mica fins que se li passi la ceba. Oh, vinga, surt, home. T'he vist! Tu estàs boig, home! Estàs boig! Però espera, que vull parlar amb tu! Sí que estaves aquí, banyut de merda! Et quedaràs sense amics. Tu calla, imbècil. Ja t'ho he demanat de ficar-t'hi. Ei, Alfredo, sort, que encara no he acabat. Però, home, com se t'acut disparar-me a mi, home, que no sóc un animal? No passa res. No. Què et deia, ara? Ah, sí. El monstre anava galopant per la praderia en cercles, mentre jo al volant del meu jeep el perseguia remisiblement, obrint foc per sobre del manillar. Boig! Boig! Estàs boig! Hòstia, Estàs què he boig! Sí, me l'he carregat. Surt d'aquí, Alfredo, que per nosaltres. Alfredo, per la teva feina, Alfredo. T'has fotut, ara? Això és més divertit que l'última vegada. Ara ve allò del precipici, Manolo. No te'n recordes? Quin precipici! Sí, home, la bèstia va començar a galopar muntanya amunt mentre jo la perseguia. Ella corria vorejant al precipici. Ara ve quan el maten. El perseguia incansablement. El vaig acular amb ràbia, no tenia escapatòria. Li apunto entre els ulls, amb el dit cruel i fatal enganxo el gallet i quan anava a tirar... Però què fas, Manolo? Ui, no res. Ara li estava explicant a l'Alfredo això d'aquest any. Au, a la taula que el sopar ja està. Vinga. Alfredo, mentre sopem t'explicaré com vaig caçar aquell tigre de Bengala. No. Sí, home, sí, espera que agafo l'escopeta. A veure... Estrella. Ha estat una gran idea, això de gravar en vídeo els programes de la Trinca. És clar que sí, així mentre el donen podem fer coses molt més divertides. Mira, et mato, caput, en compto 20. Carai! Escolta'm, i si es té gravat, es pot triar el millor moment per posar-lo, el moment més oportú. 5, i torno a sortir. I quan és el moment més oportú? Quan no som a casa, esclar. Home, sempre és un descans. Ui, goita. Oh, una barra.